Hola a tothom! Hoy vamos a trabajar un texto cortito adaptado para un nivel B1, que es el elemental intermedio de catalán, ideal para que practiquéis la comprensión lectora. Os voy a leer el texto y luego os voy a plantear 3 preguntas relacionadas con él. Empezamos. El secret del pa artesà. En Jordi és un forner que creu que, finalment, la gent ha començat a valorar el seu ofici. Explica que el pa artesà torna a estar de moda, fins i tot en els millors restaurants de Catalunya, on fins fa poc només es trobava pa industrial. Ell treballa amb calma i passió, venent les seves barres de pa tant a restaurants de luxe com als veïns del seu barri a Barcelona. Per en Jordi, el secret no és cap màquina moderna, sino el temps y els ingredients naturals. Ahora vamos con las preguntas. Son preguntas de comprensión que son muy sencillitas de responder. Si tienes alguna duda, puedes volver a leer el texto para contestarlas. 1. Segons el text, quin canvi hi ha hagut en els restaurants de qualitat? A. Ara prefereixen el pa industrial. B. Han començat a oferir pa artesà. O C. Ja no serveixen pa als seus clients. Pregunta número 2. On ven el seu pa en Jordi? A. Només a turistes de Barcelona. B. A una cadena de supermercats moderna. O C. Tant a veïns del barri com a restaurants de prestigi. I 3. Quin és el secret del pa d'en Jordi? A. L'ús de tecnologia d'última generació. B. La rapidesa amb què el fabrica. O C. La paciència y l'ús de productes naturals. Ahora puedes responder las preguntas y recuerda que si tienes dudas puedes volver a leer el texto. Para más ejercicios como este de comprensión lectora, nos puedes encontrar en profedecatalà.com, donde tendrás todos los que necesites para practicar. Nos vemos dentro. Adeu!